Gràcies, bon dia. Gràcies a l'Àlex per la presentació i per convidar-me. I gràcies per convidar-me sabent que no sóc del gremi, que no sóc del sector. És a dir, això a vegades és un inconvenient i a vegades és un avantatge i no sé què serà. Però el que és. No sóc del món de l'ensenyament, no sóc tampoc del món de la biblioteca. Els meus únics mèrits en el tracte amb el públic jove al que es dirigeix en bona part aquest seminari és haver estat un pare xungo i un excel·lent avi. I això, sembla que és un... De veritat, no... Vaja, podria portar els meus drets perquè ho certifiquessin. Com a què vinc? No del gremi i, per tant, sense conèixer el vostre llenguatge, sense dominar el vostre llenguatge, i, per tant, sense utilitzar... Tots els sectors tenen una manera especial de parlar i s'entenen amb unes paraules específiques. Jo no les conec, no les controlo, per tant, parlaré amb el meu llenguatge i vinc fonamentalment com a escriptor. I vinc com a escriptor amb la sensació que explicar com construïm els escriptors pot ajudar a treure lectors. És a dir, que decodificar el nostre sistema de funcionament, com construïm... Estic parlant d'escriptor de narrativa. És irrellevant si és per adults, si és per joves, escriptor de narrativa. Com construïm els nostres productes, com construïm les nostres novel·les, els nostres contes, i com això, explicar-ho i dir, al meu parer, una cosa bàsica que diré immediatament, pot ajudar a buscar un nexe amb els possibles lectors, siguin joves o no siguin joves. Hi ha una mena de... El títol el recull, hi ha una mena d'axioma en això que vull explicar jo avui aquí, que, repeteixo, és fonamentalment com crec jo que construïm les novel·les els novel·listes. Hi ha un axioma previ que té a veure amb el títol, o que, de fet, són dos axiomes un al costat de l'altre, que és la literatura té a veure amb la vida. No només té a veure amb la vida, sinó que parla fonamentalment de la vida. No només que parla de la vida, sinó que neix fonamentalment de la vida. Que viure, escriure i llegir són el mateix. No són tres coses diferenciades, no són tres coses que ara comencen i ara acaben. Viure, escriure i llegir, per mi, és el mateix. No tots els escriptors participen igual d'aquest axioma. Per exemple, en Borges, que és fantàstic, que és formidable, que sóc un lector de Borges extraordinari, vull dir que n'he llegit molt, que l'he entrevistat, que l'he conegut, Borges no construeix la seva literatura a partir de la vida. Tu llegeixes tot Borges i no saps res de Borges. Però ell es construeix la seva literatura a partir del cap, del pensament, de la lectura dels altres. Construeix literatura a partir de les altres literatures. Fantàstic, formidable. Ara, a mi els que m'agraden més, m'agrada molt Borges, a mi els que m'agraden molt, Cesare Pavese, Joseph Roth, Richard Ford, em podria dir Lampedusa, Centenars, són gent que parla de la vida. Aquest axioma m'ha servit sobretot com a periodista cultural. I quan he plantejat programes de llibres a la tele, he anat a veure els directius, a vegades he estat jo el directiu, i he dit, vull fer un programa de llibres. Diu, és que els llibres no interessen gaire. Diu, no, però és que els llibres parlen d'una cosa que interessa a tothom, que és la vida. Diu, pots entrar-hi per la vida del llibre, però pots entrar-hi per la vida de la vida. I arribes al mateix lloc, És a dir, en comptes de parlar, potser, de les novel·les de Marguerite Yourcenar, parlem de les novel·les de l'amor. La Yourcenar pot ser que t'interessi o no, o fins i tot que no sàpigues qui és. Hosti, l'amor t'interessa. La passió t'interessa, la mort t'interessa, la por t'interessa. La literatura parla de la vida. Segon axioma. Per mi, és meu, però jo crec que el compartim molta gent que escrivim. I aquest m'agradaria dir-lo sobretot davant de gent que ve del món de l'ensenyament, però d'altres mons també, perquè és per la polèmica. La literatura, no l'escriptura, la literatura, que és un subconjunt de l'escriptura, la literatura no és una disciplina
secundària, vehicular, diguem-ne, que ajuda ni a la pedagogia, ni a la història, ni a la sociologia, ni a la geografia. Diu, no, saps què? Farem literatura perquè explicarem més bé geografia. Diu, no facis geografia. Fem literatura perquè fem literatura. Ei, pot servir per parlar de geografia? I tant, després en parlarem. I d'història. I pot ser pedagògic, fantàstic. Però no és una disciplina auxiliar de. La literatura té un sentit en ella mateixa. Ens pot agradar, no agradar, el podem fer servir, no servir. Té utilitats, però no està parida la literatura. L'escriptura potser sí, Diu, ostres, tu, per explicar bé els romans, faré una narració sobre romans i així explicaré bé els romans. Faré pedagogia dels romans. Molt bé, fantàstic, formidable, ho aplaudeixo amb les orelles, però no és un objectiu literari. Però ho faré molt ben escrit. Ei, fer literatura no és només escriure bé. Fer literatura és una cosa especial. Jo com a periodista a vegades m'he trobat. Diu, no, el periodisme és literatura perquè hi ha gent que hi escriu molt bé. Diu, sí, escriu molt bé periodisme, que és una cosa fantàstica i fabulosa de la que m'he guanyat la vida durant 50 anys, però que és una cosa diferent de la literatura. Parlaré, per tant, sense distingir de públics joves o grans, d'escriptura i, per tant, lectura literària, que no és tota la lectura, abans es deia. Llegir què? Llegir prospectes de farmàcia? Llegir la guia de telèfons? Jo vinc aquí a dir ajudeu-nos a fer, no fer perquè això és pistola al pit, no? Ajudeu-nos a voler llegir literatura. Per què? Perquè la literatura parla de la vida. Perquè hi ha coses de la vida de les quals només es pot parlar a través de la literatura. Hi ha coses de la vida en les que de vegades només es pot parlar, o es pot parlar millor que de qualsevol altra manera, a través de la literatura de ficció. Abans de posar-m'hi, dos comentaris així laterals. Un, que el faig servir a vegades en tallers de gent gran, per jugar a això, atreure'ls a la literatura. Ja se sap que la gent com més gran es fa, menys novel·les llegeix. Això ho deia Pla, i alguna veritat és, jo em vaig fent gran i em passa una mica ja. Jo els dic, i llavors jo faig la defensa de la novel·la o del conte o de la ficció literària. I els dic, mireu, si ara baixés un marciano, i no ara, fa 10 anys, i pugés el tren dels catalans que agafava jo per anar de Terrassa a Barcelona, dic fa 10 anys perquè ara el que el veuria el marciano seria gent amb el mòbil, diguem-ne. Però fa 10 anys hauria vist algú llegint diaris i llegint llibres. Jo dic, vostès què llegeixen? Diu una cosa que es diu novel·les. I què va, això? Diu, miri, són històries inventades de gent que no ha existit mai, llocs com la Terra Incògnita, que són una parida de l'escriptor, amb personatges falsos. Diu, vostès són molt raros, Diu, perquè ho llegeixen si saben que és mentida. Llegeixin la història de la Revolució Francesa i quan arribin a Barcelona sabran molt més de la Revolució Francesa que abans de sortir. Resposta que jo li hauré dit. La mentida, de vegades, és la millor manera d'explicar veritats. La veritat no està en la història, no està en el personatge, no està en el lloc. La veritat està en de què va, en el fons, aquest llibre. Hi ha una dita que m'agafa a mi pel dret i pel revés, que diu, els periodistes són aquells que diuen mentides fent veure que diuen veritats i els novel·listes són aquells que diuen veritats fent veure que diuen mentides. La primera no la dic perquè seria autoflageladora, però la segona n'estic del tot segur. M'he demanat una pissarra per això, per explicar com crec jo, no tots els escriptors s'hi sentirien, poso més el dol, no tots els escriptors s'hi sentirien probablement explicats, o tots ho compartirien. És una tipologia d'escriptors que, d'una manera més explícita, creiem en aquest vincle entre vida i literatura. Què posa en marxa una novel·la? Què posa en marxa l'escriptura d'un text de ficció? Penseu, al meu cas, dimarts n'he d'acabar una perquè l'editor me la demana. Fa 3 anys. L'anterior eren 7 anys.
És a dir, quan t'hi poses, hipoteques la teva vida en una cosa que a mig vas pensant ai, que m'he equivocat des del primer dia i tot això que estic construint no serveix per res. Per què fas una cosa tan bèstia com dedicar 7 anys de la teva vida a construir una mentida que pot ser que sigui errada des del començament? Jo crec que la primera part del procés és invisible i és una part, per dir-ho així, que es produeix en una fase relativament jove de la pròpia vida, que és decidir que et relacionaràs amb la teva vida escrivint. És a dir, què és ser escriptor? Per mi, què és ser novel·lista? Haver decidit una vegada, quan tenies 14 anys, quan en tenies 16, quan en tenies 17, de dir, escolta, jo viuré, em passaran coses, m'aniré de viatges, morirà gent al meu voltant, em casaré, tindré fills, tindré nets, tindré por, em faran fora de la feina, em buscaré una de nova. Jo tot això ho viuré i ho vull viure. No em tancaré a casa meva i deixaré de viure. Però això, amb el del que viuré, m'hi relacionaré escrivint. No substituiré l'escriptura per la vida ni la vida per l'escriptura, sinó que faré les dues coses al mateix temps. Jo sé que un dia a la meva vida vaig dir el que em passi m'hi relacionaré de dues maneres, vivint-ho i escrivint-ne. No escrivint-ho, escrivint-ne. No narrant-ho, sinó fent que això dicti la pròpia escriptura. Us dono un exemple que té un punt fins i tot de personal i d'íntim. La meva penúltima novel·la, o penúltima perquè em perdo, això ho contava ma mare, i quan es va morir ma mare no ho conta ningú ara. Mon pare una mica els té, però jo no. La meva penúltima novel·la es deia Moonriver. I parlava de la història d'una dona que estava en un hospital, l'hospital clínic, amb un càncer. Jo vaig començar a escriure aquesta novel·la el 4 de setembre de l'any 2007 perquè la meva dona va entrar al clínic amb un càncer, del que va acabar morint. Vale. Vaig a vegades, aquesta setmana en tinc un. A tallers de lectura, vas escriure perquè se't va morir la dona. Dic, no. La dona se li mor a molta gent, i el marit, i els fills, i coses terribles. Però la gent no ho escriu. Jo ho vaig escriure perquè sóc escriptor. I n'he fet altres de llibres abans i en faré altres després. No he escrit només això perquè m'ha passat això. Quan jo vaig decidir ser escriptor no sabia si la meva dona existiria, si es posaria malalta i si es moriria, no ho sabia. Però sabia que em passés el que em passés. Quan jo arribés al vespre a casa després que em passés, em posaria a escriure entorn d'allò. Em relacionaria amb allò escrivint-ne. És per curar-te i no anar al psicòleg? No, al contrari. Escriure'n no cura, burxa. Diu, però escolti'm, són raros vostès, ja són ganes. Doncs no cura, no és autoajuda. Escriure i llegir vida no és autoajuda. A vegades, al contrari, és remenar, és burxar, és sacsejar. Però és intentar entendre. Que en el fons, intentar entendre que vol dir, en altres termes, intentar trobar sentit. La literatura, en el fons, és intentar trobar sentit a la vida. I a vegades hi ha més sentit, aparentment, en els llibres que en la vida mateixa. Molt bé, va. Tu ja als 14 anys, als 13, als 18, als 25, o als 64, és ben igual, decideixes que et relacionaràs amb la teva vida escrivint-ne, sigui el que et porti la vida. Bo, dolent, eufòria... Què fas? Doncs vas pel món pensant que ets novel·lista i veient en el món coses que són susceptibles de ser novel·lades, materials que són susceptibles de ser novel·lats. Jo ara faig a l'Ara un article cada dia. Ara ja veig el món en forma d'articles. Mira, aquest té 724 caràcters. Ja el tinc. No veig el món en forma d'esdeveniments, de fets, de guerres, de tractats de París. No, dic, allà hi ha un article. I vaig com un caçapapallones i xas! Agafes l'article i el fas. Com a novel·lista, no vas veient novel·les, perquè seria molt bèstia, a vegades sí, però vas veient coses
que dius, ostres, tu, aquí hi ha una novel·la. O això serviria per una novel·la. Perquè cada dia al diari n'hi ha 325. En dic una de dramàtica, però en podríem trobar una de no dramàtica. Podem trobar de positives i de negatives. De Síria en tenim 500 cada dia. A Girona aquesta setmana hi ha una novel·la brutal, espantosa, però que quan llegeixes dius, ostres, jo voldria entendre. Va, posem-nos en la perspectiva de la perspectiva de la noia que amb els fills allò cau o no es tira o el que hagi passat del 13è peix, del marit, de qui arriba, de qui els troba. Aquí hi ha novel·les. Ostres, perquè hi ha vida, perquè hi ha dilemes vitals i morals. N'hi ha en els diaris, n'hi ha en els dinars de Cap d'Any. El dia, no sé vosaltres, però el dia de Sant Esteve hi haurà una tieta que s'asseurà a la fila. Diu, ai, us en recordeu de la besàvia que se'n va anar a Argentina perquè es va liar amb el capellà i llavors diu, tindria una novel·la. Dius, potser sí, aquesta o l'altra, O te'n recordes quan l'avi va venir d'Andalusia amb una maleta? O te'n recordes quan el besavi a la guerra el van enviar al front? I te'n recordes que la besàvia li enviava... El dia de Cap d'Any, el dia de Sant Esteve, amb els canelons, hi ha novel·les. En els llibres d'història hi ha novel·les. En els viatges hi ha novel·les. A vegades no és una història, a vegades és un lloc. Dius, ostres, tu, que maco que és, que fabulós, o que interessant, o que curiós. Jo sé, crec saber, que abans de morir-me faré una novel·la que passarà a Jerusalem. No sé si passarà a l'època de Jesús, del rei David, ara o d'aquí 500 anys, però Jerusalem a mi em porta novel·la. O a vegades ens passa en èpoques, dient, ostres, tu, algú hauria de fer una novel·la bona, sobre la pesta negra. Perquè això de la pesta negra, hosti, va trasbalsar Europa. I a més, hosti, segons com, és la sida, És la sida abans de la sida. Parlar d'allò pot servir... Molt bé, tu vas pel món amb el caçapapallones i vas agafant coses d'aquestes. Què en fas? Ara, la pissarra. Tu a casa tens, de vegades fins i tot d'una manera física, però sempre d'una manera metafòrica, una mena d'armari com els armaris de la roba. I tens un calaix pels mitjons i un pels calçotets i un per les camises o un penjó per les camises. Tens un calaix que poses llocs, un altre que poses temps, èpoques, un altre que hi poses històries, un altre que hi poses personatges, un altre que hi poses estils. Si escriviu us ha passat segur alguna vegada. Llegeixes un llibre que et fascina pel com està escrit. Dius, un dia jo faré una novel·la com les de Cesare Pavese, a la manera de les de Cesare Pavese o a la manera de les de Scott Fitzgerald. Estils, reptes. Dius, ostres, tu, he anat a un curs d'escriptura i m'han dit que les novel·les s'escriuen o en primera o en tercera persona. Diu, i per què no en segona? Un dia farem una novel·la en segona persona. Va, cap aquí, cap al calaix. Tu tens a casa un armari ple de coses que has anat caçant de la vida, de la literatura, de la història, dels llibres que has llegit, dels sopars de Cap d'Any. Has omplert del diari de cada dia. Quan ho poses en marxa? Quan surten de l'armari? Solem dir als autors, i jo crec que no és cert del tot, que tu et poses a escriure quan trobes una història molt bona, que gairebé t'obliga a escriure-la. Al Cercas, un dia li expliquen tot allò dels malafusellats i aquell que el fusellen... Diu, hosti, tu, aquí tinc una novel·la, faig Soldados de Salamina, arribo aquest vespre a casa i em poso a escriure Soldados de Salamina. Jo crec, i si vingués al Cercas discutiríem, potser, que el Cercas el que fa és posar aquella història al paquet de les històries. Què fa que treguis el paquet, una cosa del paquet, del calaix, de les històries, dels llocs? La vida. La teva vida. Les novel·les són autobiogràfiques? Sí, totes, en una cosa, en
el penjador en el que vas posant totes les prendes que tenies posades dintre dels armaris. Quin és el penjador? La teva vida. Hi ha un dia de la vida en què et dius, ostres, tu, això, no? Arribes al vespre a casa, t'han dit que la dona té càncer, dius, jo he d'escriure d'això? Dius, vale, va, què explicaré? Doncs, va, vaig a buscar un lloc, vaig a buscar uns protagonistes, vaig a buscar uns personatges, una trama. Però per què ho explico? Hosti, perquè hi ha una cosa en la pròpia vida que t'obliga a escriure'n, que no tens més remei que escriure'n, que no pots pensar en una altra cosa. Llavors, tu tens aquí una mena, podríem fer dues metàfores diferents, les faig les dues. Una, tu tens un cor calent que té a veure amb la teva vida. S'ha mort el pare, t'has quedat sol, has tingut un net, has perdut la feina, el teu partit polític ha perdut, no el poder, que això és irrellevant, ha perdut i ja ha tota expectativa de fer el que volia fer. Hosti, arribes al vespre a casa i vols escriure d'allò. Què fas? Tens un per què teu, autobiogràfic, te'n vas al calaix el què de les trames i dius, per parlar d'aquest per què, em va bé aquell què. Em va bé aquella trama que havia llegit un dia en un diari, en un llibre d'història, i em aniria bé per parlar d'això que vull parlar jo ara. És una bona història exemplar, és una bona faula per parlar d'això. Molt bé, tens un per què teu, un què. A sobre hi poses un qui, on, quan, les circumstàncies. I, finalment, per fora, hi poses un com. Cadascuna d'aquestes peces la treus de l'armari perquè combina amb l'anterior. Perquè per aquest què et combina, va bé aquest on, aquest com. Faig un parell d'exemples. Potser una novel·la que heu llegit molts de vosaltres, d'un amic meu i un gran escriptor i una gran novel·la. Senyoria, de Jaume Cabré. Jaume Cabré, Senyoria. En té de molt bones, però parlo de Senyoria perquè ell viu a Matadepera com jo i ens expliquem coses. Jaume Cabré m'explica un dia que està escrivint una novel·la sobre el poder. És a dir, si heu llegit Senyoria, en les biblioteques o en els clubs de lectura o en el món o els crítics diuen gran novel·la sobre el pas del segle XVIII al segle XIX. Passa llavors, és un tio en un món de l'inici de la ciència, la maçoneria. Ostres, és una gran novel·la del XVIII al XIX. Molt bé. Quan me la comença a explicar el Jaume Cabré, em diu, estic fent una novel·la sobre el poder i sobretot sobre aquella gent que té el poder i que sap que el perdrà, però encara el té. Per entendre'ns, avui diríem el millet abans que l'enganxin. Vull dir, tu ja saps que un dia t'enganxaran, encara hi ets, encara pots manegar, però un jutge que passi això, i el tio comença a explicar una faula i la fa passar ara. Els protagonistes van amb camisa i corbata. Hi ha un dia que perquè passi el que ha de passar, el què, necessita que una notícia trigui un dia i mig en arribar de Barcelona a Manresa. Si arriba abans, no hi ha novel·la, perquè la trama és impossible. Va donant voltes, va donant voltes, va donant voltes, i diu, això no pot passar ara. Saps què? La faré passar al segle XVIII. Diu, vaig agafar els personatges, els hi vaig treure la corbata i els vaig fotre una perruca. Vist des de fora, gran novel·la del XVIII i el XIX. El XVIII i el XIX van sortir a mitja novel·la. Ell pensava fer-la contemporània. Ara, per què va passar el XVIII i el XIX? Perquè en el calaix tenia el XVIII i el XIX. No era l'atzar. Ja sabia que el XVIII i el XIX eren interessants o que li interessaven per fer una novel·la. Però els va treure quan li va convenir pel què. Tu tens un què i fas que tot l'altre, el quan, l'on, tot, vagi a favor del què i el què a favor del per què. Problema. I aquí és la nostra feina, la que hem de compartir, encara que jo parli un llenguatge diferent al dels sectors als que podeu representar. L'espectador, el lector, mira des d'aquí. I, per tant, mira així. I tu escrius això.
ell, de fora, el primer que veu és el com. Hosti, tu, que ben escrit que està. Primera persona, tercera persona. El primer, és que no hi ha novel·la sense com no hi ha quadre sense quadre, diguem-ne. Les coses no són idees encarnades. El primer que veus és el com. El segon, la circumstància. Gran novel·la de romans. Abans deia Marguerite Yourcenar, les memòries d'Adrià. Gran novel·la de romans. No, gran novel·la d'amor amb romans. Ara entraria la senyora Yourcenar i em portaria la contrària. Però jo crec que la senyora Yourcenar no va dir hem d'explicar a la gent lo interessant que era la vida de l'emperador Adrià. O hem d'explicar que bé o que malament es vivia en l'època de l'imperi romà. No, ella volia parlar de l'amor apassionat, de l'amor foll, i diu, em serveix la història de l'emperador Adrià i per tant l'he de fer passar en el temps dels romans. Però va així, no això. És a dir, el seu sistema és aquest, el nostre com a lector és aquest altre. Què hem d'aconseguir de pactar amb els nostres lectors? Dir-los, les novel·les estan més ben o més mal escrites i per tant ens produeixen un plaer literari més gran o més petit. Passen a llocs o èpoques que ens interessen més o menys. Tenen una trama que ens enxampa o no ens enxampa, però en el fons parlen d'una cosa de la vida que té a veure amb tu. Perquè neix de la vida de l'escriptor. No neix del buit, no neix del pur exercici, neix de la vida de l'escriptor. Oi que a tu t'interessa l'amor apassionat com li interessava a Yourcenar? Doncs Memòries d'Adrià va d'això. Quin és el nostre tema com a autors? Després explicaré un altre exemple. Bé, l'explico ara. T'envio l'ordre. No és per vendre una novel·la més, però si algú la vol comprar, li envio ràpidament al meu agent. A mi és una mica llarguet, però per mi és molt significatiu d'aquest. A mi m'interessa molt el món jueu i el món de l'Holocaust. És una mania de la que intento desenganxar-me perquè no és bo. Hi ha un moment, la Montse Roig, quan escrivia Catalans als camps nazis, estava embarassada i ho deia, diu, ostres, he de desconnectar. Hi ha un moment que és un món que se t'emporta amb espiral, perdó, dit. A mi m'interessa molt aquest món i vaig llegir en una època l'experiència en els guetos de l'Orient dels Judenrats. Vosaltres ho sabeu, per les pel·lis ho han anat explicant i la història ho ha anat explicant. Quan arribaven els nazis, tancaven els jueus al gueto i generaven una mena d'ajuntament del gueto portat per un jueu, que era com l'alcalde del gueto, el president del Judenrat, que molt sovint era no només el que havia de governar el gueto, sinó el que feia les llistes dels que se n'anaven cap a Auschwitz. Llavors, a alguns llocs, vaig anar llegint d'això, em va interessar molt, a alguns llocs el president del Judenrat era el fill de mala mare més gran que hi havia en el poble. Ara en fotrem aquí un de dolent. I aquest tio, n'hi ha un que es va fer sellos amb la seva cara, monedes, es va proclamar rei dels jueus, el del gueto de Lodz. Però altres, venien els nazis i deien, tu seràs president del Judenrat, home, mira tu, si no n'ets, et pelem a tu i als teus fills. Alguns dels que van entrar de presidents de Judenrats, per exemple, el del gueto de Vilnius, que és el que vaig llegir jo, era un tio que et deia, hosti, tu, jo no hi seria, però hi soc i intento minimitzar el mal. Em venen els nazis i em diuen, dona'm 100 noms. Jo vaig pensar en dir, home, posa-hi aquell avi de 99 anys que té el tifus i no hi posis aquest nano de 14 anys. Venen els nazis i em diuen, només se salven les famílies amb pare i mare i 2 fills. Jo veig la filera, veig una família que en té 3, una altra que en té una, agafo un d'aquest i dic, nen, vés amb els teus, i el canvio de lloc. Hi ha un dia que en uns jocs florals que fan en el gueto, el president del Judenrat diu molts de vosaltres penseu que jo sóc un traïdor. Home, és el tio que fa les llistes, El llibre es diu Memòria del traïdor. És el tio que fa les llistes. Molts de vosaltres penseu que sóc un traïdor. Diu, ara, sapigueu que alguns de vosaltres sou vius perquè jo he estat un traïdor. I alguns de vosaltres sortireu vius d'aquí i jo no, perquè jo he fet el que he fet. I vosaltres teniu les mans netes de sang perquè jo me les he tacat.
Diu, perquè els nazis em diuen, on se'n dona 100, on vindrem a buscar 10.000. Jo no en tinc ni idea si aquest... Després en parlarem d'això, Jo no puc jutjar moralment aquest tio. Ara, vaig llegir aquesta història i la vaig penjar en el meu calaix de les històries. Però no vaig escriure-la. Vaig pensar que hi ha una novel·la un dia, però no vaig escriure. Passen els anys i em fan director del diari Avui. Faig una revolució a l'Avui, canvio el tal, sembla que tot va bé i s'acaben els calés. I un dia, que estem fent la festa de comiat d'un redactor grec allà, mentre estem fent la festa de comiat amb tota la gent contenta i brindant, em ve un tio a l'empresa i em diu: haurem de fer un ERO, hauries de fer la llista. Hòstia, tu! Jo arribo al vespre a casa i el que us deia, jo em relaciono amb la meva vida de dues maneres. Una és, aviam com ho gestiono, això, si faig la llista, si no faig la llista, ja ho vaig gestionar i a l'Avui encara hi és, i jo vaig deixar de ser director, és igual. Ho vaig viure. Però quan vaig arribar al vespre a casa, l'estómac em anava de revés. I quan l'estómac va de revés, vols escriure'n. Dius, ostres, doncs faré una novel·la d'això. Va, hi havia a vegades un director d'un diari que li van fer... No, hòstia, hi ha aquella història que vas llegir un dia sobre aquell que feia llistes, que és això teu amb bèstia. Perquè el teu és bèstia, Si la gent perd o no la feina, però allà era si anaven o no anaven als forns. I, per tant, els teus dilemes morals, el teu dubte sobre si és lícit triar el mal menor o no és lícit triar-lo, el teu tema el pots explicar a través d'això. Llavors dius, vale, molt bé. Per què escric? Perquè soc director de l'Avui i m'han fet fer un ERO. I per què? Després ho parlaré. I perquè tinc una pregunta moral que sé que no resoldré escrivint, però que hi donaré voltes, sobre el mal menor. Dius, val, molt bé, ja sé el per què. Ara vaig a buscar el què, la història del tio de Judan Rat. El quan? Doncs va, passarà al 43, esclar, no pot passar al 34, diguem-ne. On? A Bielorússia. Tal, com? Amb un estil determinat. Jo he anat a congressos internacionals sobre la literatura de l'Holocaust a explicar una novel·la que va de l'Avui, però va també de l'Holocaust. És això. Aquest exemple és molt bèstia, diguem-ne, i perdoneu, i té un punt fins i tot de violència personal. Però en tot hi és això. En un cas és la dona que entra a l'hospital, en un altre que has de fer una llista, en un altre que sempre hi ha un tema dels teus fills, sempre hi ha una cosa que a vegades des d'aquí no es veu ni cal que es vegi. És a dir, no cal que es vegi el que té de biogràfic, però sí que cal que es vegi el que té de generalitzable. Quan una novel·la funciona, i no dic que les meves funcionin, que no ho sé, quan tot això funciona. Primer, ara diré què crec que necessites perquè funcioni cadascuna de les coses. Primer, perquè funcioni el per què. Calen dues coses, i aquestes m'hi posaria de peus, diguem-ne, m'hi posaria dret a sobre i ho defensaria. Una, el per què és una pregunta i no una convicció. El per què aquest que posa en marxa la màquina no és dir jo sé que hem de fer una novel·la per salvar les balenes i escric Moby Dick. No és una convicció, sinó un dubte. Ja el meu amic Jaume Cabré, abans esmentat, fa servir en les entrevistes una frase meva, dient que és meva, que tampoc hi quedo molt bé, em sembla, però és igual, que és, quan jo estic convençut d'una cosa, estic a favor de la independència, estic a favor de no sé què, estic a favor de que jugui el Messi a mitja punta. Quan estic convençut d'una cosa, em faig un article de 1.274 caràcters, que és el que faig cada dia. Quan no en tinc ni punyetera idea, faig una novel·la de 900 pàgines. Per què? Perquè quan tu tens una convicció, la dius. Si tu escrivissis una novel·la sobre la teva convicció, pots escriure una novel·la a la mida de qualsevol convicció. Ets Déu.
Ets Déu pare omnipotent, pots fer el que et doni la gana, pots construir una història en què els obrers siguin els bons i els capitalistes els dolents, però pots escriure una en què els capitalistes siguin els bons i els obrers els dolents. La pots fer sempre. Pots anar a favor de Moby Dick, pots anar a favor del capità Ahab o pots anar a favor d'Ismael. Pots fer una novel·la amiga de qualsevol convicció. Per tant, és trampa. Ets Déu. Parèntesi. Emborratxa, Un amic meu deixava llegir les novel·les a la seva dona mentre les escrivia i un dia la dona li diu: m'agrada això que escrius, diu, ara aquest personatge és antipàtic. Diu, no et preocupis, el mato. La fiscalia no diu res. Aquest el mato, aquest l'enamoro, aquest li foto una malaltia perquè em cau malament, aquest el trec de la malaltia perquè em cau bé. Ets Déu, pots construir una cosa a la vida de qualsevol convicció. No s'hi val, és trampa. De què has de construir? D'un dubte, d'una pregunta. És a dir, quan jo escric la novel·la sobre la meva dona, no és sobre morir-se és una putada. Això ja està, ja ho sabem, no calen ni 1.700 o 1.274 caràcters. Quina és la pregunta? La pregunta que es fan els malalts. Per què a mi? Llavors la novel·la no és sobre la malaltia, és sobre algú que es pregunta per què a mi, o algú que es pregunta per què a aquest sí i a mi no. Una pregunta. En el cas aquest del gueto i de l'avui, la pregunta és: tenim dret a triar el mal menor? Igual vosaltres viviu, suposo que no, perquè no conec ningú, en un món ideal en què pots triar sempre entre el bé i el mal. És fantàstic. Però en la major part de la vida, quan ets director d'un diari, director d'una biblioteca, director d'una escola, d'un hospital o simplement a casa teva, l'habitual és que hagis de triar entre el mal i el mal menor. I dius, hosti, no, però jo el que voldria és una altra cosa. Diu, no, però és que l'altra cosa no està en catàleg. Vostè ha de triar entre aquestes dues que són les que estan en catàleg. Tinc dret? És millor que foti un pas enrere? Si faig un pas enrere i després passa una cosa espantosa, no en tinc una responsabilitat? Jo no en tinc ni idea. No la sé contestar, aquesta pregunta. Com tampoc sé contestar la pregunta per què a mi i per què a mi no. Però en construeixo tot un paquet. Repeteixo, què ha de tenir això d'aquí mig? I no m'allargo gaire més. Què ha de tenir això d'aquí mig? Dues coses. Ser una pregunta i que no sigui una dèria. Una cosa que només et passa a tu, una locura, una obsessió. Això del mal menor a mi m'interessa. És a dir, el meu de l'avui és meu, però el del mal menor és de tots. La malaltia és de la meva dona, però la pregunta sobre per què ens posem malalts o no és de tots. Això ha de ser de tots i, per tant, encara que no sàpigues la circumstància personal, que és irrellevant, de l'autor, quan estàs aquí fora, has de notar que allà dins hi ha un tema de veritat. Hi ha romans, hi ha gueto, però hi ha un tema de veritat, hi ha un tema moral de veritat. I en les grans novel·les que hem llegit i que ens han impressionat, en el fons, sabem que parlen de nosaltres. Que allò del que parlen en el fons, aquest cor calent del mig, és un cor calent que compartim amb ells. A sobre, les circumstàncies han de ser el millor possibles. Per tant, és lícit dir: te'n vas a Sicília aquest cap d'any? Jo me n'hi vaig, per cert, dit sigui per provocar les enveges del personal. Vas a Sicília aquest cap d'any? Llegeix el Gattopardo, o llegeix Leonardo Sciascia, o llegeix, no, aquest no cal, el vicerrei de Roberto, perquè t'explicaran molt Sicília, perquè Sicília ja està molt ben explicada, però no van de Sicília. Van d'una altra cosa amb Sicília, però Sicília està molt ben explicada. I, per tant, el profe de història té dret a dir, per explicar el Risorgimento italià, llegeixi potser vostè el Gattopardo, o per explicar Sicília, o per explicar les condicions de vida de la classe obrera a les colònies tèxtils del Llobregat. Llegeixi Olor de Colònia. Té dret, però no van d'això. Això és el material que s'ha fet servir per parlar d'una altra cosa. Ara, quan funciona? Quan aquest material és bo. Quan aquest material està ben tractat. Ben tractat, ara per si algú es dedica a escriure entre els presents, que segur que n'hi ha, segur, perquè si no estadísticament estaríem perduts. En toquen uns quants aquí dintre, segur. Han d'estar ben tractats
però no oblidem que no són el tema. Sobretot això jo crec que és culpa de Google, però tenim un empatx de novel·la històrica o de novel·la geogràfica, per dir-ho així, enamorada de tota la informació que vol trametre. Com ho pots trobar tot, ho vols explicar tot. Diu, no, i tot no cal, perquè no va d'això, va d'això d'aquí dins. Només allò que necessites per d'aquí dins, o només allò que necessites per construir un món. Però no cal, hosti, tu, és que he trobat com anaven vestits al segle XIV, però necessites, pel que explica, saber com van vestits al segle XIV? A vegades, quan ho trobes, te n'enamores tant que ho fots. I no sé si us ha passat com a lectors, però a mi com a lector m'ha passat. Vaig tenir una... Ara sortiran fans i seré pedregat, però vaig tenir una discussió amb això amb el Falcones. Dic, ei, la teva novel·la m'interessa pel que parla, tal. Ell em diu, és una novel·la fabulosa per entendre l'edat mitjana. Dic, jo crec que no. Jo crec que és una bona novel·la i que l'edat mitjana no hi grinyola, però no és l'edat mitjana. Se'm va enfadar. Jo crec que hi havia una sobresaturació de dades, d'informació, de coses de les que s'havia enamorat. Això és important que funcioni, és molt important que funcioni la trama, que la trama enganxi, que la trama sigui atractiva, i és important, i gairebé amb això acabo, resoldre bé el com. Quan parlo d'això, del cor calent, em solen acusar de pertànyer, que és cert, a l'escola romàntica, a l'escola més modernista que noucentista, de l'escola més romàntica o barroca que neoclàssica, el sentiment. Vale, fantàstic. Però ho expliques bé o no va, I el com, és a dir, el sentiment i el per què, és l'estómac, és de coll en avall, El com és de coll en amunt, és pensar. Primera o tercera persona? Hosti, és una decisió intel·lectual, en aquest sentit, és tècnica, és d'ofici. Com gestiono el temps? Començo pel principi o pel final? Què em salto? Quan feu una narració, gairebé tan important com el que expliques és el que deixes d'explicar. Les el·lipsis que fas, les coses que amagues. Hosti, tot això és tècnica. Quan feia classes poc en temps a la universitat els deia, els de periodisme els deia, escolteu, això és com la fotografia. Tu tens a davant l'assassinat de Kennedy. Eren fotoperiodistes, Fas una foto i és retratat l'assassinat de Kennedy. Però t'ha sortit moguda, mal il·luminada, fosca, no es veu res. Diu, tens l'assassinat de Kennedy, però no s'entén un borrall. Ara, tu il·lumines perfectament, enquadres perfectament, fas el diafragma perfecte per retratar una collonada i és una collonada ben retratada. Però no deixa de ser una collonada. És a dir, si tens el com fabulós i això d'aquí mig és una collonada, no hi ha novel·la. Si això és vital, has trobat un tema que enganxa a tothom, que enganxa perquè importa a tothom, i no es resol bé els temes tècnics, i no hi has pensat. No resoldre'ls bé no és problema. El que és problema és no haver-hi pensat. És dir, creure que això és irrellevant. No, això és rellevant. Això, l'ofici, és rellevant. El com que toca pel per què que vius. Acabo amb una mica més de solemnitat, perquè això, per mi, això no és una recepta de cuina. Sembla, Vull dir que no. Escolti, vostè hi posa una miqueta de per què, una miqueta de com, i el deixa coure el xup-xup. No és una recepta de cuina. És una idea sobre què és la literatura. Equivocada o no, però és una idea sobre què és la literatura. Per què em sembla important, o que pot lligar amb el que esteu fent ara aquí? Home, perquè jo crec que si el que està aquí li dius que, a més del plaer estètic de llegir o de la curiositat, li estan parlant de la seva vida, no sé si us passa, quan et passa una cosa molt grossa i vas al cine, veus una pel·li que no té res a veure i dius, però si parla de mi. De fet, és una altra època, és un altre lloc, i el que li passa no s'assembla gaire. Diu, però està parlant de mi perquè és el meu problema. Hosti, quan passa això, l'espectador, el lector, sap que parlen d'ell. Fa tot aquest recorregut sencer. Conèixer que el recorregut és així pot ajudar
a conduir el recorregut en direcció contrària. Pas per pas o per la drecera. Però és que, a més, diguem-ne, queda solemne i queda poc juvenil i poc propagandístic dir-ho així. Però jo crec que si hi ha alguna cosa que, per dir-ho així, convidi a llegir, són les ganes de viure. Dius, vostè per què llegeix? Perquè tinc ganes de viure. Diu, doncs visqui, sí, per això llegeixo. Quan el marciano, aquell que venia en el tren de Terrassa del començament, et deia, hosti, vostè per què llegeix una novel·la? Si llegint la història de la Revolució Francesa, amb el trajecte de Terrassa a Barcelona, aprendrà coses sobre la Revolució Francesa. Diu, no, llegint la novel·la viuré coses. Si jo llegeixo la història de la Revolució Francesa, aprenc sobre la Revolució Francesa. Si jo llegeixo Madame Bovary, soc Madame Bovary. Madame Bovary c'est moi. I soc el marit de Madame Bovary, Monsieur Bovary, soc l'amant i estic vivint-ho. Us ha passat, a mi també. Vas al cine, t'enganxes una pel·lícula, està plovent i és fosc, surts al carrer i està clar i és de dia i dius, hosti, què ha passat? No érem fosc... Ja hi eres, estaves vivint. Jo crec que llegim narrativa i escrivim narrativa perquè tenim ganes de viure. I tenim tantes ganes de viure que amb la vida no en tenim prou. Amb una vida és una estafa. Jo vull ser el mort, el que et vetlla, vull ser Madame Bovary, vull ser Monsieur Bovary, vull ser l'amant de Madame Bovary, vull ser-los tots, vull viure totes aquestes vides. Quin sistema tinc de viure més vides que les que m'han tocat? Llegir-les. Llegir vides, per dir-ho així, condensades en forma de literatura. Escriure és viure, però llegir és viure moltes vegades. Jo crec que si aconseguim que la gent pensi, sàpiga, aconseguim fer-los endevinar que llegir és viure moltes vegades, home, tothom, ganes de viure més i ganes de viure més vides les té. Només falta que els hi trobem, en aquest cas sí, la recepta. Moltes gràcies. Gràcies a la pròpia disciplina és l'hora pràcticament d'acabar, però havíem dit que si algú volia fer algun comentari, alguna pregunta o alguna cosa, sense fer-nos anar a dinar tots plegats, evidentment, a la disposició. Si no, tampoc passa res. Ho deixem aquí, amb alguna pregunta més, aquell de la tele. Sí? Doncs deixem aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicenç. Moltes gràcies de debò. En els propers dies us enviarem un mail amb un petit formulari perquè ens pugueu ajudar a saber què heu pensat de la jornada, que ens digueu com podem millorar, aquestes coses que de debò ens ajuden. També mirarem, gràcies a les Minimèdia, de fer un vídeo resum de tot plegat. Hi haurà els streaming penjats, vull dir que tindreu materials d'una part dels continguts que potser us heu perdut en el moment simultani. I sobretot, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest dissabte i per fer el que feu, que és mirar d'encomanar aquest cor de parlar de la vida, i una manera d'apropar-nos a la vida és a través de la lectura. Moltes gràcies. El seu avi era de Nueva Cartella? No, de costat, de Castro del Río. Nueva Cartella és al costat. Sí, perquè si no... Sí, per això, perquè se sent... Espera.